Gràcies, presidenta. Conseller, en aquesta cambra s'han aprovat diverses resolucions per al desenvolupament del centre logístic del Penedès, el 2012, el 2013 i el 2015. Malgrat això, aquesta actuació, que té el pla director aprovat, no ha estat desenvolupada pel govern de la Generalitat. Quin és el capteniment que té el govern actual respecte a aquesta actuació? Gràcies. Moltes gràcies, diputada. Respon el senyor Josep Rull, conseller de Territori i Sostenibilitat. Moltes gràcies, senyora presidenta. Nosaltres estem condicionats per alguns elements que són rellevants. El primer és l'actuació de l'Administració General de l'Estat en relació a grans infraestructures que són les que poden donar recorregut i viabilitat en aquest equipament. Estem parlant de l'A7, estem parlant del corredor mediterrani, sense els quals és evident que mai no serem capaços de generar la demanda que s'exigeix. Aquest és un primer element i el segon és treballar per tal de consolidar un consens territorial. Això és el que està fent en aquests moments el govern de Catalunya. Moltes gràcies, conseller. Té la paraula la diputada. Gràcies. Suposem que quan parla conseller de consens, deu ser el mateix consens que devien tenir en consideració quan van aprovar el pla director del Logis o les resolucions que abans dèiem. En tot cas, la comarca del Baix Penedès és la de major índex d'atur de Catalunya. Segons dades de l'abril del 2016, la taxa és del 22,25%. Davant d'aquesta situació, el govern no pot quedar-se aturat. Cal que busqui accions que suposin la creació d'ocupació i de reactivació econòmica de la comarca. En aquest sentit, el Centre Logístic del Penedès és una oportunitat. Segons un estudi de la Universitat Rovira i Virgili, suposaria la creació de 5.000 llocs de treball directes i 9.000 indirectes. D'altra banda, hem de tenir present que la majoria de terrenys on ha de situar-se aquest centre logístic ja són propietat de Cimalsa, empresa de la Generalitat especialitzada en la promoció i la gestió de centres logístics, la qual ha manifestat que amb les infraestructures existents, allò a què vostè es referia en el primer punt, deia que en les infraestructures existents en l'actualitat es podria tirar endavant entre un 15 i un 25% de Logis. A la vegada, fa poques setmanes, l'empresa Catalonia Trade and Investment de la Generalitat, en reunió amb agents polítics i socials de la comarca, va manifestar que la sortida de la situació d'estancament econòmic i d'ocupació que viu actualment la comarca era l'activitat logística. Com pot ser, conseller, que el seu govern segueixi sense fer res amb el Logis Penedès quan existeix una necessitat tan clara, quan es tenen els instruments per actuar i quan les mateixes empreses públiques diuen que l'activitat logística és l'oportunitat? Tenen aturada l'acció del govern per discrepàncies entre Convergència i Esquerra sobre aquesta qüestió? Pensen tenir aturada aquesta qüestió, com d'altres, fins tenir resolta la qüestió de confiança? Poden aclarir al país què pensen fer? Gràcies.